Aquesta tarda està sent molt intensa per dos municipis del Baix Vallès que estan immersos en la seva festa major. Un d'ells és Montornès, que tot just avui donarà el tret d'inici oficial d'aquesta festa major. De fet, allà hi tenim la nostra companya Ruth Rivera. Bona nit, Ruth. Quin és l'ambient ara mateix? Bona nit, Alba. Doncs des dels jardins de l'Ajuntament ja s'escolta la música del seguici popular que ha sortit de la plaça Joan Miró a les 7 de la tarda. A les 9 es farà aquí el pregó, que aquest any va a càrrec de les noies del riu Mugent. I a continuació es farà la cremada de l'Ajuntament. Aquest serà el toc d'inici oficial, però a Montornès ja fa dies que escalfen motors per la festa major amb la batalla de penyes. El centre juvenil Sputnik ha acollit la segona i tercera prova d'aquesta festa major. Un joc de pistes itinerant i una batalla de futbolí. Amb el nom Atrapats en el Temps, les penyes Pere Anton i els Bartomeus han organitzat un joc de pistes adreçat als joves del municipi. En equips d'entre 2 i 6 membres han hagut de superar les proves per diferents punts de Montornès i completar el circuit en el mínim temps possible per sumar un punt per la seva penya. El recorregut ha començat al centre juvenil Sputnik amb la prova del Codi Morse. Els hi donem dos paperets i ells s'han de col·locar en fila. I el primer de la fila té un paperet amb la paraula que han d'esbrinar del Codi Morse per saber on el lloc on han d'anar. I l'integrant de l'últim de la fila, el que té és el paperet amb la xuleta de les equivalències del Codi Morse, no? Doncs dos ratlles és una I, no ho sé. I llavors, amb les mans s'han de passar aquest codi. L'activitat és una novetat de la festa major d'enguany. S'ha dividit en 6 parades, cadascuna d'elles amb un enigma o un joc per resoldre. Superar les proves sense embrutar-se no ha estat una opció. A mi la que més m'ha agradat ha sigut una activitat que teníem que endevinar el lloc quin era correcte i si t'equivocaves et tiraven farina de colors. Ja, bueno, a mi també, perquè així ha sigut com he posat així, però ha estat molt guai i divertit. Totes les proves eren molt divertides i diferents i la veritat és que estava molt guai i estava currat. A mi m'han agradat molt totes, però la que més m'ha agradat era la farina de colors. La batalla de penyes, però, no ha acabat aquí. Després del torneig de futbolí que els Bartomeus van organitzar l'any passat, enguany les dues colles han preparat l'activitat de manera conjunta. Va anar molt bé, la veritat, clar, l'any passat no sabíem qui era de Pere Anton i qui era de Bartomeu, perquè va ser, encara que va ser organitzat per Bartomeu, s'entrava tothom, però va estar molt bé. Va estar molt bé i va ser molt, molt divertit. Per això aquest any s'ha volgut donar un cop més de cap amunt, no?, de gresca. Fair play, diversió i que s'ho passi tothom molt, molt bé i que es recordi per sempre aquest any. El torneig ha estat format primer per una fase de grups. Després del classificatori, el millor de cada grup ha jugat la semifinal per escollir la millor parella de cada penya. La gran final entre Pere Antons i Bartomeus ha deixat a tothom pendent del joc.